Nou accident mortal a Palma. Ha tingut lloc aquesta matinada al número 40 de la carretera de Llucmajor, entre el Portitxol i el Molinar. Un home de 56 anys que viatjava a bord d'una motocicleta ha perdut el control i ha xocat contra un fanal. Ràpidament s'ha avisat als serveis d'emergències que, en arribar, han trobat l'home en aturada cardiorrespiratòria. Tot i els esforços dels sanitaris, no s'ha pogut fer res per salvar-li la vida. Ara, la policia local de Palma s'ha fet càrrec de la investigació.